Del 2014 al 2017, els desnonaments a la ciutat de Barcelona, els desnonaments executats, han baixat un 22,35%. I, en canvi, inversament proporcional, l'atenció dels casos per part de l'Ajuntament amb aquesta nova unitat ha augmentat un 240%. Crec que és evident que hi ha una relació entre la disminució dels desnonaments que s'han produït a la ciutat i el gran esforç que està fent l'administració municipal per atendre a les famílies afectades. Concretament, la UCER va atendre 2.351 famílies. Famílies, que vol dir moltes més persones, al voltant de 7.000 persones han estat ateses per aquesta unitat de mediació. I hem de dir i hem d'alertar que en la majoria d'aquests casos hi ha presències de menors d'edat, cosa que ens preocupa especialment perquè creiem que l'administració ha de ser especialment garant dels drets dels infants. És molt rellevant que en la meitat dels desnonaments a la ciutat de Barcelona la propietat són grans tenidors. Per tant, no estem parlant de petits propietaris que necessiten l'habitatge per viure-hi, sinó que parlem de grans tenidors que, per tant, acumulen habitatges per especular i no per garantir un dret fonamental. I, a més, lamentem molt dir que, en línies generals, amb els grans tenidors ha estat molt més difícil arribar a acords un cop nosaltres els hem contactat per als casos que ens han arribat, especialment amb les entitats financeres i especialment també perquè la suspensió d'algunes lleis autonòmiques impulsat per al govern de Rajoy, que ha intentat judicialitzar també la qüestió de l'habitatge, portant a la suspensió de diferents iniciatives legislatives que s'han tingut a Catalunya, però també a altres comunitats autònomes. El principal motiu de desnonament a dia d'avui de Barcelona es consolida com l'impagament del lloguer, suposa al voltant del 85% dels casos de desnonaments, els relacionats amb el lloguer, i aquesta dada torna a evidenciar el que ja us hem dit moltes vegades, però que no ho deixarem de repetir perquè és la clau, que és la necessitat de reformes a nivell estatal. És una obligació de totes les administracions garantir el dret a l'habitatge i, per tant, nosaltres no defugim les nostres responsabilitats, al contrari, fem més enllà del que seria estrictament exigible a un ajuntament. No pot ser que en el moment d'emergència habitacional generat amb la darrera crisi l'Estat retalli un 77% la partida pressupostària àrea destinada a polítiques d'habitatge, i a sobre no pot ser que el que s'estigui plantejant, l'única reforma que s'estigui plantejant avui mateix en el Congrés dels Diputats, amb l'impuls del PDeCAT, del Partit Popular i de Ciutadans, avui mateix estan plantejant aprovar una llei per accelerar encara més els desnonaments sense distingir a famílies vulnerables, petits propietaris de grans propietaris. És a dir, en lloc de fer noves legislacions que donin estabilitat al mercat de lloguer per impedir nous desnonaments, que és el que venim demanant des de les ciutats, que es reguli la llei d'arrendaments urbans per fer contractes més estables que durin molt més que 3 anys, com a mínim 5 anys, i que impedeixin pujades abusives com les que s'estan produint ara mateix a totes les grans ciutats. L'Estat està subvencionant els especuladors i els voltors, que això després repercuteix a les nostres ciutats, i el que hauria de fer, com deia, és la reforma de la LAU i obligar les entitats financeres i especialment a la Sareb, que s'ha fet amb ajudes públiques, amb diners públics, a que cedeixin els habitatges destinats al lloguer social. Sincerament, els ajuntaments en general i especialment l'Ajuntament de Barcelona estem fent el màxim esforç, però l'Estat, en lloc d'ajudar-nos i en lloc de fer passes endavant per protegir el dret a l'habitatge, està fent passes enrere i està donant noves facilitats als especuladors per generar una nova bombolla immobiliària, en aquest cas amb el mercat del lloguer, que generi nous desnonaments, milers i milers de desnonaments. Si l'Estat persisteix en aquest camí, a mi com a alcaldessa hauré de considerar mesures excepcionals, com serà portar els milers de casos de desnonaments que tornin a generar fins a Madrid, fins al despatx del senyor ministre, perquè no pugui mirar cap a una altra banda, perquè és molt fàcil anar legislant a favor del desnonament i després que totes les conseqüències les haguem de gestionar els ajuntaments, que som els que menys competències i els que menys recursos tenim. És insostenible